Bona tarda. L'esport amateur, el no professional, s'ha vist obligat a aturar les seves competicions els caps de setmana. Una mesura decretada pel govern de la Generalitat davant de l'augment alarmant de casos de coronavirus. Una mesura que es va aprovar el divendres passat i que ens deixarà sense partits oficials no professionals els propers 15 dies. Des del L de Can Joc volem transmetre el missatge que ara més que mai cal seguir les recomanacions de les administracions. La situació sanitària és molt delicada, moltíssim. Està en joc la vida de moltes persones. Davant d'això, la comunitat esportiva de l'Hospitalet, sempre molt lligada a valors com la solidaritat, estem segurs que serà la primera en donar exemple i comprendre que la prioritat ara mateix no és competir. La prioritat en aquests moments tan delicats passa per evitar al màxim els contactes socials. Sabem que no és agradable i que molts i moltes veuen contradiccions, però és el que toca com a societat solidària que som i hem estat sempre. Dit això, donem pas al sumari d'avui. Endavant! L'Hospi perd per la mínima al camp del Badalona a la primera jornada de la segona divisió B. Un gol de Chema Moreno al quart d'hora de la segona meitat deixa els riberencs sense poder puntuar. L'equip va deixar bones sensacions a la segona meitat. El Torrons Vicenç Club Bàsquet L'Hospitalet s'estrena amb una victòria contundent davant la Roda, a la seva estrena a l'Alep Plata. El conjunt de José Manuel Ollà va estar esplèndid en la faceta defensiva, encaixant només 45 punts. El Consell Esportiu de l'Hospitalet ha dissenyat un protocol per tal que els jocs escolars i les diferents competicions que organitza es puguin celebrar, si les autoritats sanitàries ho permeten. Abans de començar a parlar de ple del centre d'esports, l'Hospitalet indica dos resultats molt importants en l'àmbit poliesportiu. D'una banda, l'atleta de l'ISS, l'Hospitalet Atletisme, Isaac Segura, ha aconseguit aquest cap de setmana la medalla de plata en els campionats d'Espanya Sots 18, celebrats a Tarragona. Ho ha fet amb una esplèndida marca de 22 segons i 0,2 centèsimes. I a més ho va fer amb un vent en contra de 2 metres per segon. I d'altra banda, un altre resultat molt important i molt positiu és la victòria del Ramon Soler Club Esportiu Voleibol L'Hospitalet a la primera nacional de voleibol femenina. Ho va fer aquest cap de setmana al poliesportiu del Gornal i davant del Sóller, un equip molt important. Ho va fer per un resultat final de 3-2. I ara sí, un cop comentat aquests resultats de l'àmbit poliesportiu, ens centrem a l'Hospi, perquè ha començat la temporada amb una derrota davant del Badalona. Aquesta vegada, el camp municipal de Badalona no ha estat un terreny de joc talismà, com si ho va ser a finals de juliol, quan l'equip es va proclamar campió del play-off d'ascens a la segona divisió B. El més positiu d'ahir diumenge va ser, sens dubte, la bona segona meitat. Només cal lamentar el gol anul·lat a Jorquera a la primera meitat, quan el resultat era de 0-0 i que, després de veure la jugada repetida diverses vegades, no acabem d'entendre on va veure infracció l'àrbitre en aquest partit. En tot cas, derrota per la mínima en la primera jornada de Lliga, que també ens ha deixat els següents resultats. Per exemple, abans dic que el Cornellà Olot es va haver d'aplaçar, es va suspendre i es jugarà més endavant. En el conjunt de partits sí que es pot veure que no va haver-hi cap victòria visitant. L'Espanyol, per exemple, l'Espanyol B, el filial, va guanyar 2-1 al Prat. El Lleida Esportiu no surt en aquesta pantalla perquè és l'equip que va descansar. Sí que surt el resultat d'empat a 0, empat sense gols, entre el Llagostera i l'Andorra. Victòria per la mínima del Barça B, 1-0 davant del Nàstic de Tarragona i el resultat que ja hem comentat, la derrota de l'Hospi al camp del Badalona. Pel que fa a la classificació d'aquest grup tercer, anem a veure que el primer líder de la segona divisió B és el filial de l'Espanyol. Per aquest resultat de 2-1, que li concedeix 2 gols a favor i que li permet ser líder. En segona posició trobem també amb 3 punts el Badalona i per sota amb 3 punts el Barça B. Amb un punt es troben el Llagostera i l'Andorra. I encara sense puntuar el Lleida Esportiu, i ho és perquè encara no ha jugat, i Cornellà, que tampoc ha jugat, Olot tampoc, Prat, Hospitalet i Gimnàstic de Tarragona.
Ara sí, ens centrem en el partit d'ahir diumenge a la tarda al camp del Badalona. Un partit que bé, va sorprendre els riberencs, aquesta pressió molt alta del Badalona i que bé, va deixar l'Ospi sense poder doncs, demostrar, fer efectiu el seu joc de possessió. Aquí una primera ocasió per l'Ospi, un xut de falta de Salinas que surt desviat per damunt del travesser. És veritat que el Badalona en aquesta primera meitat va tenir més domini, va tenir millors ocasions de gol, però que no van acabar en aquest gol. Un Ospi s'ha de dir que fins a 6 jugadors debutaven a la segona divisió B i que ara tot seguit comentarem. Abans veiem aquesta jugada, una bona passada de Jorquera que el capità Cristian Gómez no acaba d'enrematar bé. Aquesta pressió alta, com dèiem, del Badalona tenia els seus fruits, robant aquesta pilota a la defensa de l'Ospi i ocasió claríssima pels badalonins, que no va entrar per ben poc. Eren bons minuts el del Badalona, que com dèiem, doncs, tenia més domini, més possessió de la pilota. Aquí veiem més jugades del centre d'esports L'Hospitalet i aquí és una rematada que tampoc doncs, troba porteria. Continua intentant el Badalona, que va estar molt millor en aquesta primera meitat, no tenia l'encert del gol. I aquí una gran ocasió de l'andalús Pablo Aguilera, que bé, no, aquesta, perdó, és la jugada que dèiem al principi, el gol anul·lat a Jorquera. Ara veurem la repetició i realment on no s'aprecia en cap moment la falta del jugador de l'Ospi al seu defensor. Sembla com si es llancés dins de l'àrea del seu defensor, però no veiem en cap cas, com dèiem, aquesta infracció. Un gol que hagués estat l'1-0, el 0-1 per l'Ospi i que hagués canviat de ben segur el panorama, el guió d'aquest partit. La mala sort per l'Ospi va ser en aquesta jugada. Era a prop del minut 15 de la segona meitat, quan Chema Moreno doncs no va fallar dins de l'àrea i va fer l'únic gol del partit, aquest 1-0, i que suposava la victòria pels badalonins. Un partit, com dèiem, que va suposar el debut a la categoria de bronze al futbol espanyol de fins a 6 jugadors de l'Ospi, 6 jugadors molt joves i amb molt de futur per davant, com són el Sejú, el propi Joel Jorquera, el porter Aliaga, el Dani Reina, el Martí Soler i l'Eudald Vergés. La segona meitat va estar molt millor al centre d'esports L'Hospitalet, però no amb prou encert doncs, per poder posar l'1-1 final en aquest partit. En definitiva, bones sensacions per l'equip, no tant per la primera meitat, com dèiem, però per sí per la segona, on va treure més caràcter i es va veure l'Ospi que coneixem, sobretot l'Ospi de la temporada passada. Cal dir que el proper cap de setmana l'Ospi jugarà el primer partit de Lliga a casa, com a local. Serà l'estadi municipal i serà, lògicament, sense públic a les grades per aquestes mesures sanitàries per lluitar contra la pandèmia del coronavirus. El rival, qui serà? Doncs el Lleida Esportiu. A hores d'ara, tot indica que serà el dissabte a les 7 de la tarda. Els de la terra ferma, el rival, encara no ha jugat aquesta temporada a la segona divisió B, ja que aquesta setmana, per exemple, ha descansat. De fet, l'Ospi rebrà cada jornada el conjunt que hagi descansat la setmana anterior, un fet que no agrada gens als riberencs. I és que d'aquesta manera el conjunt de Jonathan Risueño sempre s'haurà d'enfrontar a un rival que portarà gairebé sempre dues setmanes sense un desgast físic excessiu. Sí, com sigui, l'Ospi haurà de lluitar de valent per sumar els tres primers punts de la temporada. Moment ara per centrar-nos en el món del bàsquet i sobretot en el debut, per fi, del Torrons Vicenç Club Bàsquet L'Hospitalet a la Lliga Le Plata. Un debut que va ser somiat, victòria contundent, per 20 punts de diferència davant de la Roda. En un partit que, tot seguit ho comentarem, que no va ser fàcil per les circumstàncies de confinament que arrossegava la plantilla i que només li van permetre entrenar dos dies en tota la setmana passada. Enric Bonet, bona tarda, com estem? Bona tarda, Sergi, bona tarda a tothom. Ja ho veus, aquí liat, com se sol dir vulgarment. Tenim una muntanya aquí de papers i és que la primera jornada que podem disputar ja ha estat resolta amb victòria, així doncs haurem de fer un pormenoritzat anàlisi del que va passar ahir al Municipal del Centre. I com deia, una victòria amb molt valor perquè l'Ospi només va poder entrenar la setmana passada
divendres i dissabte. Sessions de preparació les justes, les necessàries, però al final això parla molt bé de l'equip, de la seva entrega, no? I de tenir aquest esperit guanyador. És d'hora encara per parlar de què farà el seu l'Hospitalet, perquè evidentment les temporades, no només dels equips, també dels jugadors mateixos, són a vegades com un riu que pot fer moltes anades i tornades. No sabem mai què és el que passarà al mes d'octubre, però em recorda aquest seu l'Hospitalet una mica aquell equip que vam tenir la 17-18, l'altre dia en parlàvem, d'un bon equip, una bona base, després ho analitzarem, i els equips, els jugadors, més ben dit, que arriben a l'equip, s'han compenetrat bé, i això, evidentment, sempre és una garantia d'èxit. Veurem què passa, però. Molt bona senyal. Ara anem a fer un repàs a la resta de marcadors que s'han produït en aquesta segona jornada de l'Alep Plata, i que, en veritat, va ser la primera pel Tornos Vicenç Club Bàsquet L'Hospitalet. La victòria de l'Hospi davant de la Roda per 65-45. També victòria contundent i, a més, fora de casa, d'Albacete Bàsquet, qui havia de ser el primer rival de l'Hospi la setmana passada, que debuta d'aquesta manera, guanyant amb contundència fora de casa, com dèiem. També victòria, la segona, en aquestes dues jornades, del Gran Canària, davant d'un Pardinyes Lleida que, bé, no ha començat la Lliga de la millor manera. També cal tenir en compte que la temporada passada tampoc ho va fer, i déu-n'hi-do com van acabar els de la terra ferma. Victòria ajustadíssima, fora de casa i per només un punt de diferència del Barça B. Va ser a la pista del Benicarló. També victòria, fora de casa, moltes victòries a domicili. En aquesta ocasió, del Bàsquet Prat, a la pista del Navarra. El Prat, un altre equip, amb 2-2, i victòria encara més contundent, segurament la més contundent de tota la jornada, per 34 punts de diferència, una brutalitat, la que va fer l'Èstia Menorca a la pista del Tarragona. I per últim dir que el partit que havien de jugar Ozono Global Jairis davant del Villarrobledo, doncs va acabar suspès. I ara passem a la classificació, aquesta classificació de l'Alep Plata. Tres equips situats amb dues victòries a les primeres dues jornades. Tres equips potentíssims, l'Èstia Menorca, el Prat i el Gran Canària. Després tenim el Barça B, el Cornellà i el Tarragona, que porten acumulat una victòria i una derrota. Per sota tenim l'Hospi i l'Albacete Bàsquet, tots dos amb una victòria i encara amb un partit pendent. Per sota d'ells, dos equips que compten els partits per derrotes, el Benicarló i el Pardinyes Lleida, com també el Bàsquet Navarra. I tancant la classificació, el Villarrobledo amb una derrota, la Roda amb una altra derrota, i el Ozono Global Jairis, un equip que encara no ha pogut debutar, tot i haver-se disputat dues jornades de la Lliga Alep Plata. I ara sí, Enric, anem a veure imatges d'aquest debut de l'Hospi davant de la Roda per 20 punts de diferència. I el primer que veiem és el resultat, 65-45. No és una gran anotació per part nostra, però en qualsevol cas, la defensa, haurem de parlar molt i molt de la defensa, va ser clau per guanyar aquest partit. I em sembla que aquí tenim una de les jugades, ara vindrà, més espectaculars del partit, Charles Dana Bean. Aquí el tenim, el que us deia l'altre dia, com va pivotant dintre la pintura, com es treu de sobre sempre la defensa i com acaba esmatxant la pilota amb l'espectacularitat típica dels nord-americans. Analitzem, però, el seu l'Hospitalet. Us parlava ara d'una base sòlida i els jugadors que s'han agregat aquesta temporada. Per base sòlida entenc que hem de parlar també de Pol Bassas, el jugador que ja va estar dos anys enrere al seu l'Hospitalet, que, fixeu-vos amb els seus números, 10 punts, 7 rebots, ni més ni menys, 7 rebots, el segon màxim rebotejador de l'equip, i 5 assistències, 2 recuperacions, sense fer faltes, Pol Bassas, que comença ja la temporada a tot gas. Un altre jugador ja veterà de l'entitat, com és l'Edgar San Epifanio, acabarà amb 16 punts, màxim anotador de l'equip, a més capturarà 5 rebots i donant, per tant, ja les primeres pinzellades. Aquí el tenim, l'Edgar San Epifanio. Un altre jugador de la vella guàrdia, per dir-ho així, l'Albert Toms, acabarà amb 5 punts, 5 rebots, 16 minuts disputats, 5 minuts, 5 rebots, i és veritat que va fer 4 faltes, però ja sabeu la meva teoria, hi ha moments en què cal fer faltes. Jugadors incorporats aquesta temporada, bé, no ens deixem el Xavi Guia, tampoc, el Xavi Guia, que acabarà amb 18 minuts en joc,
5 assistències. Ell sap que la puntuació va per altres bandes, són altres jugadors qui se n'han d'encarregar. Ell, per tant, acabarà amb 5 assistències, 2 recuperacions. I els joves incorporats, Albert Real, per mi un dels més destacats clarament del partit, amb 11 punts, 5 rebots. Així és com començarà el partit, 30 minuts per ell en joc, Albert Real. Ja vam parlar l'altre dia del que va ser capaç de fer en el seu moment amb Pas Pílagos a la Lliga EVA, i tot sembla indicar que aquí el seu Hospitalet repetirà les seves actuacions. El Danny Evans no va tenir el dia, va capturar 4 rebots, va recuperar una pilota, és veritat, però el Danny Evans va estar erràtic en el triple, 0 de 6. Però tanmateix jo ho contemplo com una cosa positiva. Us en recordeu quantes vegades jo destacava la temporada passada i l'anterior a l'Ivan García, que tenia aquells partits en els quals ho intentava, ho tornava a intentar i no hi havia manera de perforar l'anella? Doncs el Danny Evans amb aquesta actitud em demostra que va ser una mena de jugador així. Així doncs ho catalogo com a positiu. Llançar 6 vegades a cistella no falla, però seguir-ho intentant. I finalment, doncs, he apuntat els 6 punts del Charles Danavin, que va estar només 11 minuts i mig en pista. L'Edmond Cuyanuba, evidentment, 5 punts per ell, però 11 rebots, ni més ni menys. La xifra de la temporada passada era 11,3 rebots per partit, doncs ja comença igualant les seves xifres. I a nivell col·lectiu, doncs bé, podríem parlar del 45% en el tir de 2, força encertat, el 31,4, millorable, això sí, però és el primer partit, els jugadors encara estan arrencant. 51 rebots pel CB l'Hospitalet, no està gens malament, perquè la Global Caja es quedarà amb només 40. I els factors negatius, 15 pilotes perdudes. Hi ha alguna cosa que hàgim fet en les vides anteriors al CB l'Hospitalet perquè se'ns castigui d'aquesta manera, partit rere partit, jornada rere jornada, 15 pilotes perdudes? En un partit així no va ser problemàtic, però evidentment la lliga, com dic, és molt llarga i hem de procurar que això no es repeteixi. I en el tir lliure, 25% en el tir lliure, 2 de 8, és el que diem sempre, eh? És un factor mental, a base d'entrenar es va corregint, però no deixa de sobtar que jugadors que poden anotar després de bot, amb dos homes a vegades protegint, i després a la línia dels 4-60 s'encallen. Bé, en fi, així són les coses, són els factors negatius, però evidentment que queden maquillats per aquest 65-45. Doncs et vull preguntar per 3 noms específics. El primer, ja l'has esmentat, era el seu debut a casa, del Charles Danavin, gran partit, sobretot en defensa. No sé si hi ha un prop, que es va carregar massa de faltes personals. També deu explicar la bona defensa que va fer, molt dura, però al cap i a la fi eliminat per faltes personals. Però és que clar, fixem-nos-hi bé. Els homes interiors de Global Caja la Roda, Thibaut Benavi, jugador francès que acabarà amb 2 punts únicament, 1 de 8 en tirs de 2. Dic jo que alguna responsabilitat tindrien, per una banda Cuyanuba i per l'altra Charles Danavin. Bienvenudi Massal, es va quedar amb 1 punt únicament, el jugador del Txad. Gregorio Jesús Adón, un jugador que ja té experiència a la Lliga, 7 temporades en el seu moment amb Club Baloncesto Peixe Fresco i després Global Caja La Roda i Gijón Baloncesto. Es quedarà únicament amb 6 punts. Bé, la defensa juga també el seu paper. Sempre podem dir, no, és que el jugador contrari no tenia el dia. Clar, però és que 3 jugadors no tinguin el dia i tu els deixis amb 45 punts, m'imagino que alguna responsabilitat tindrà la defensa executada per José Manuel Oya. Així doncs, tot el crèdit del món. I el que deia abans, si s'han de fer faltes, s'ha d'encallar mirant de que no se t'apropin en el marcador, que sempre és un perill, doncs ho van fer tant l'Albert Toms com el Charles Danavin, i ben fet està des del meu punt de vista. Després un altre nom propi és el d'Edgar San Epifanio, que a mi personalment m'encanta que comenci la Lliga d'aquesta manera, tan endollat. És com un ressorgiment personal, no? Un tirar de caràcter al partit que va fer ahir i que convida, doncs, a l'optimisme amb un dels capitans de l'equip. Sí, perquè ja són 8 temporades seguides les de l'Edgar San Epifanio, les mateixes que el Xavi Guia, són els dos jugadors ja franquícia, com diuen als Estats Units, del club. I, a més, pocs dies enrere va celebrar el seu aniversari, des d'aquí el tornem a felicitar, per si no quedava prou dit. I, evidentment, doncs, un partit d'aquestes característiques. Ell va veure que en la línia del 6-75 no tenia el dia, perquè tenim aquí el 2 de 6, un 33%, no és una mala xifra, però, evidentment, és gat vell, si em permeten l'expressió, i va veure que, clarament, on s'havien de buscar eren les posicions, desmarcar-se del defensor i anotar cistelles fàcils, que al capdavall puntuen igual que les complicades. I per això acabarà amb un 5 de 6 en tirs de 2, més els 5 rebots que parlàvem, una assistència, una recuperació, fent sempre de tot i sempre ajudant a l'equip. I el tercer nom que volia posar damunt la taula, abans de veure les declaracions del partit,
és el d'Albert Toms, que si mires les xifres dius, bé, normal, però és que és polivalent al màxim. Jo crec que el pots posar de massatgista, no? Del que sí que ho farà bé. O sigui, és un home que jo crec que el seu valor està en la seva polivalència. S'adapta a tot, no es queixa mai i sempre rendeix. Números en mà, acaba amb 5.5 rebots, però són 16 minuts, poc més de 16 minuts en joc. Per tant, ens en podríem haver anat tranquil·lament als 16 i 16. Si tu acabes un partit amb 16.16 captures, és un partit d'esteu, sens cap mena de dubte. Però, a més, sempre m'agrada recordar els intangibles, aquelles coses que no es veuen. I torno a repetir, ell va començar el partit jugant de la pivot, s'ha d'enganxar amb jugadors com Di Massal o com Thibaut Benavid, que són més alts que ell, però això ho supleix doncs, amb lluita, amb garra, i el que dèiem, no? Acabarà amb 5 faltes personals també, o amb 4 faltes personals per l'Albert Toms. Sí, 4. Però, escolta, sí. Són recursos que a vegades s'han de fer i si s'ha de posar la mà, posa-la, però sempre intentar que l'equip contrari no se senti còmode encara que tu estiguis 10-12 punts per sobre. Un autèntic multiusos, Albert Toms. Ara escoltem què va dir l'entrenador José Manuel Oya i el darrer fitxatge de l'Hospi, el Charles Danavín, al final d'aquest partit. Bueno, un partido típico de pretemporada, que es lo que estamos jugando los dos equipos, ajustando todavía muchas cosas de sistemas, ajustando cosas de, parece mentira, de preparación física y de conocimiento entre nosotros. Entonces, pues bueno, muchas cosas a pesar del marcador, muchas cosas que corregir, que lo haremos tranquilamente esta semana, después de ganar se corrige todo mejor, pero muchas cosas que corregir tanto en ataque como en defensa, a pesar de que hemos conseguido que nos metan pocos puntos, pero tenemos que corregir cosas. Bueno, nosotros estamos muy contentos con el equipo que hemos hecho y cómo estamos trabajando ya desde casi el primer día. Hemos tenido las dificultades típicas que está teniendo todos los equipos este año, entonces nuestro objetivo sigue intacto. O sea, nosotros queremos trabajar para estar arriba e intentar meternos en el playoff bueno al final. Seguimos igual, porque además, ya te digo, nosotros tenemos cosas que corregir, pero en realidad hemos ganado, por lo tanto, solo podemos ir más para arriba. Han fallat alguns llançaments, però crec que, sobretot, hem tingut bona defensa i hem pres les oportunitats que se'ns han presentat. No hem hagut de forçar gaires llançaments, sinó que hem estat capaços de moure la pilota amb fluïdesa. Hem treballat dur ofensivament i el rebot. Bé, un Charles Danavín que reconeixia el seu bon paper, el bon paper de tot l'equip en defensa, però a mi sorprenia la primera frase de l'entrenador, del José Manuel Oya, que deia, bé, un partit de pretemporada. Es nota que l'equip està començant, està agafant sensacions, i que bé, és com si l'entrenador donés més valor al com es juga que no pas al resultat. Sí, perquè a més el seu l'Hospitalet a les últimes 4 temporades des de que està l'Alep Plata era una de cal i una d'arena, que diuen en castellà. 2 debuts els havíem solventat amb victòria, el 16 davant de Solís Alcázar Bàsquet i a la temporada passada davant de Club Baloncesto Villarrobledo, però les dues temporades entremig, 2 derrotes que començar a casa, començar perdent, costen. Això és el que ens va passar el 17 amb Club Baloncesto Òvila, Òvila autèntica, i el 18 davant de Club Baloncesto Villarrobledo, en un partit que vam perdre d'un punt. Així doncs, hem trencat aquest empat que hi havia en els debuts, una victòria, i també hem trencat l'empat que teníem amb la Roda, que fins ara havíem jugat 6 partits, 3 victòries, 3 derrotes. A més, els últims 2, o els últims... Sí, els últims 2 els havíem perdut, els de la temporada passada, i ara ja situem aquest 4-3 en el còmput total en partits davant de la Roda. I, de totes formes, deia el José Manuel Oya que era un partit de pretemporada, però abans no m'he recordat de dir-ho, no oblidem que a la Roda hi juga un jugadoràs, diversos, però un en concret que hi va donar de quina manera la talla, com és Àlex Tamayo, que és un jugador que acabarà amb 15 punts, el màxim anotador de l'equip, i que en el seu moment ja va ser campió infantil i cadet amb Movistar Estudiantes. Que amb Movistar Estudiantes va estar a la Lliga EVA i va acabar debutant a l'ACB. Té 20 anys, només. I a més amb un debut molt feliç perquè davant del Joventut de Badalona va anotar un triple. Però és que a més, i aquesta potser és la data més significativa d'ell, va ser ja campió en l'Eurobàsquet sub-16 l'any 2016, amb una final que la selecció espanyola va guanyar a Lituània i on l'MVP va ser ni més ni menys que Usman Garuba. Així doncs, aquest és Àlex Tamayo i ahir va donar la cara de quina manera per l'equip de la Roda. O sigui que a vegades dius, és un partit de pretemporada, però compte perquè hi ha perills a l'equip contrari que els has de tenir molt i molt clars. Magnífica aquesta dada, Enric. Dir també que l'Hospi, si per l'entrenador estan de pretemporada,
el proper partit li ve perfecte, no tant pel rival, que és el Cornellà, sinó perquè tornarà a ser a casa, al poliesportiu municipal del centre, dissabte, a les 8 del vespre, davant d'un Cornellà sorprenent. Va començar l'Alep Plata molt bé, assaltant la pista del Pardinyes-Lleida, però aquesta setmana a casa n'ha perdut davant de l'Albacete, un equip que, bé, pel que fa als resultats, ha començat de manera irregular. Irregular, i a més es troba nou a la Lliga Alep Plata. Nosaltres ja ho vam experimentar fa 4 temporades, com de dur és estar a la tercera categoria del bàsquet estatal, i el CB Cornellà, venint al municipal del centre, pot trobar-se amb aquest hàndicap. I sobretot, la importància, torno a recalcar, de la defensa. D'aquests papers que m'has donat ara, me'ls estava mirant així per sobre, fixeu-vos-hi bé, en aquesta jornada, Gran Canària, que acaba derrotant a Pardinyes-Lleida, deixa els canaris, els lleidatans, en només 8 punts en el primer quart. Club Bàsquet Benicarló, que acaba perdent amb el Barça B, l'equip castellonenc es queda amb 9 punts en el segon quart. I el CB Tarragona, que perd el seu partit davant d'Èstia Menorca, es queda només amb 9 punts en l'últim parcial. Així doncs, ja veieu com d'important és aquesta defensa, que al llarg de la temporada pot ser l'arma més potent del CB l'Hospitalet, i això es pot aprofitar molt bé davant d'un CB Cornellà que, torno a repetir, es tornarà amb el hàndicap que tot just acaba de començar l'Alep Plata, i això li pot pesar molt i molt a l'equip on està Isaac Mayo, ex del CB l'Hospitalet. Doncs un partit d'aquest proper dissabte davant del Cornellà, on tornaràs a fer de comentarista. Hem de dir que els partits de l'Alep Plata es poden seguir sempre per streaming, pel canal de la Federació Espanyola de Bàsquet, i quan juga a casa, doncs, l'Enric Bonet fa de comentarista. Dic això, Enric, perquè no sé si ets conscient, perquè tu no ets molt de tenir xarxes socials, però la teva retransmissió d'ahir diumenge davant de la Roda ha causat furor, sobretot a la província d'Albacete, i més concretament, tenim proves que les posarem, al propi municipi de la Roda. Lògicament, els seguidors de la Roda van seguir aquest partit en streaming i van, doncs, llançar tuits com aquests que estem veient, on deia, sinceramente, CB l'Hospitalet, un crack, vuestro comentarista, dando información de nuestro pueblo, gran trabajo y buenos comentarios del partido. Això ho deien de la teva retransmissió, però és que tenim més tuits que hem aconseguit recopilar. Un crack el tío, el CB Hospitalet tiene un tesoro al micro y que dure. I espera't, Enric, si és que això no acaba aquí, tot recopilat per tu. Diu aquest també és molt bo: verdaderamente este hombre es un crack, ya lo conocíamos de temporadas anteriores, narrador imparcial y sumamente educado, pero sobre todo se curra el partido documentándose todo lo que puede sobre el rival de turno. I encara tenim 2 més perquè vegis, és només una recopilació del que vas arribar a fer. No tenemos el placer de conocer al comentarista de CB l'Hospitalet, no et poden etiquetar perquè no tens xarxes socials, pero si alguna vez pasa por la Roda, que no dude en contactarnos para charlar un rato, si el COVID lo permite, de lo que nos une. Un crack el tío. I encara tenim un darrer del nostre company, l'Andrés Rubio, que també va dir: el CB l'Hospitalet tiene un tesoro en la figura d'Enric Bonet y lo mejor es que lo saben y le cuidan. Que nunca nos falte, Enric. Bany i massatge avui, eh? Al final em pujaran els colors. Bany i massatge. Aviam, no, però és que, a part de que el Global Caja La Roda, com a component que és de l'Alep Plata, doncs se li ha de donar el tracte que es mereix, perquè l'Alep Plata, torno a repetir, ho deia jo en el partit, hem vist jugadors com Tyson Pérez o com Babatunt o Lomuyiwa, que ara mateix estan amb el Morabanc Andorra, que està a l'ACB, que és campió de la Lliga Catalana, vull dir, que a vegades ens deixem emportar pel... No, si és la tercera divisió del bàsquet estatal, no estarà tan bé. Doncs sí que està bé, i està molt bé. I per tant se li ha donat tot el crèdit del món. Però més enllà d'això, evidentment, sempre és maco que la gent que veu el partit des de casa, com està fent la gent també del CB l'Hospitalet, doncs vegin que parles dels seus miguelitos, que són uns pastissets molt bons que fan allà a la Roda, tant els de crema com els de xocolata, hi ha les dues versions, que parlis de persones tan il·lustres com és Manuel Perucho, que és un metge capdavanter en la lluita contra el càncer. Totes aquestes coses jo crec que val la pena tenir-les presents, perquè de la mateixa manera com quan veiem un partit de l'ACB, d'Euroliga o de l'NBA, i ens agrada que ens vagin complementant, l'Alep Plata
no és menys, ni molt menys. Així doncs, val la pena anar posant aquests ingredients, més encara quan ara tots els espectadors, i us ho agraeixo molt, heu de veure els partits des de casa. No venir als estadis és una mesura de protecció i, per tant, us agraeixo molt que estigueu des de casa fent bondat en aquest sentit per vèncer aquest virus, que ho farem. No en tingueu cap dubte. Segur que sí. I no descarto, Enric, que la propera festa major de la Roda, l'any que ve, si el coronavirus ho permet, siguis el pregoner. Doncs vinga, serà molt de gust anar allà i, escolta... Això sí, t'has de portar Miguelitos de quan tornis, escolta, 400 quilòmetres quadrats té el municipi, que jo vaig dir en el partit, que és 4 vegades la ciutat de Barcelona. Vull dir que d'espai en tenim de sobres per fer allà una festa, i dues, si fa falta. Perfecte, Enric. Doncs, com sempre, encantat de que estiguis aquí al plató de l'EAC en Joc i ens puguis il·lustrar en aquest món del bàsquet i, més concretament, del CB l'Hospital. Ens veiem dilluns vinent per comentar aquest Hospi Cornellà. Creuarem els dits perquè així sigui. I, mentretant, salut i bàsquet, però en aquests moments moltíssima salut. Ens veiem dilluns que ve. Clar que sí, doncs fins aquí. Nosaltres, tota la informació referida al bàsquet. Fem tot seguit una petita pausa i ens posem en l'espai de l'entrevista. L'espai de l'entrevista el volem dedicar a parlar de com serà aquest curs per l'esport de base i escolar. I, evidentment, si parlem de pràctica esportiva dels més petits, infants i joves, hem de fer-ho també del Consell Esportiu de l'Hospitalet, l'entitat que des de fa molts anys organitza i dinamitza tot allò que té a veure amb l'esport de base i, com no, també dels jocs escolars. Així doncs, saludem el director del Consell Esportiu de l'Hospitalet, Edu Galí. Bona tarda, què tal? Hola, bona tarda. Bé, Edu, el primer, agrair-te la teva presència aquí, a l'EAC en Joc. Després, sobretot, que el passat mes de juny, doncs, la policia entrés a la seu del Consell Esportiu, doncs, buscant proves per un presumpte cas d'irregularitats. El primer que et volíem preguntar, Edu, és com està actualment aquesta situació? Bueno, la investigació continua oberta, tothom està fent la seva feina, la policia, els advocats, els jutges, i jo estic a l'espera amb moltes ganes de poder anar a declarar. Llavors podríem dir que han d'estar, només que d'estar pendents del que pugui, de quina sentència pugui dictar la justícia, no? Exacte, és la justícia que ha de dictar sentència. Només en aquell moment podrem explicar tota la veritat sobre tots els protagonistes, treballadors, directius, polítics, mitjans de comunicació també al servei de la política, i no segueixo perquè m'escalfo. Mira, Sergi, molta gent ho ha passat molt malament amb tot això. Jo estic patint molt, està patint la meva família, el meu equip de treballadors, però el que em sap més greu de tot això és el mal que se li ha fet a l'entitat, una entitat que porta molts anys dinamitzant l'esport sense cap tipus de discriminació, i que si algú a hores d'ara pensa que guanyem mig milió d'euros a l'any promocionant activitat física als patis d'escoles com el Lola Anglada, el Charlie Rivel, el Busquets i Ponset, el Ponsereo, la Marina o el Pere Lliscard, és que no té ni idea de com va això, o és que és molt mala persona. I en aquesta història sembla que de tots anem sobrats. Intueixo llavors que l'Edu Galí confia, doncs, que finalment la justícia desestimi aquest cas. Mira, jo la justícia, afortunadament, mai he estat en una situació com aquesta, llavors no conec els codis de la justícia, jo conec els codis del sentit comú. Jo sóc una persona de barri que porta 25 anys treballant en aquesta ciutat i que l'únic enriquiment que he tingut a partir de l'esportiu és el que em toca com a treballador i la nòmina que cobro cada mes. Això és el que penso defensar i, evidentment, crec que aquesta justícia és la que s'imposarà al final de tot això. Entesos, doncs, queda clar en aquest apartat. D'altra banda, hem de dir que, en qualsevol cas, l'activitat esportiva, doncs, continua a l'Hospitalet, ha de continuar, i si parlem d'activitat esportiva, doncs, el Consell Esportiu de l'Hospitalet té molt a dir. Davant d'això, coneixíem la setmana passada, doncs, un decret de la Generalitat que, davant d'aquesta pandèmia de coronavirus, doncs, cancel·lava les competicions de l'esport no professional.
un decret que podíem dir que a principi no afecta a les competicions que organitza el Consell Esportiu, ja que tenia previst el Consell donar el tret de sortida al futbol 7, la primera d'aquestes competicions, l'últim cap de setmana d'aquest mes d'octubre, quan ja en principi hauran passat aquests 15 dies. Edu, confieu en poder començar aquestes competicions? Bueno, sabem que és una temporada complicada, sabem que hi ha molta incertesa. Nosaltres ens estem preparant per qualsevol escenari. Esperem que així sigui, que puguem començar. Al final, nosaltres reivindiquem que l'activitat promocional dintre d'una ciutat, en clubs estables, grups d'escoles, és l'activitat més segura que hi ha. Llavors, si aquí el problema és el desplaçament, doncs les activitats que munta el Consell Esportiu són les que menys desplaçament tenen respecte, per exemple, a les activitats federatives. Tant de bo baixin les dades, tant de bo la salut s'estabilitzi en aquest sentit i puguem començar. Des del Consell Esportiu heu preparat algun tipus de protocols i més o menys en què consisteixen aquests protocols per mantenir aquesta garantia sanitària? Estem en contacte constant tant amb la Unió de Consells Esportius de Catalunya com amb el propi Ajuntament de l'Hospitalet, que és que al final té la potestat de l'utilització tant d'escoles com de poliesportius i cas de futbol, per veure quin tipus de mesures es duen a terme, no? Llavors, sí, tenim protocols per totes les activitats, per tots els esports que nosaltres organitzem, i a partir d'aquí són protocols que, lògicament, es van modificant en funció de la situació diària. Imagino que és igual d'important que els propis esportistes les compleixin aquests protocols, com també les famílies que acompanyen, sobretot els esportistes més petits, no? Que també les famílies s'impliquin en aquests protocols. Sí, totalment. Al final, l'accés o no a les instal·lacions, el permetre públic, etcètera, doncs són situacions que s'han de tenir previstes i que, lògicament, si la situació s'estabilitza i és positiva, doncs s'ha de permetre. Al final, les famílies també volen gaudir de que els seus nens i les seves nenes puguin fer esport i els volen veure, no? Però finalment, jo crec que és el més important. Doncs són els propis infants, és que ells puguin practicar, no tant que les famílies puguin accedir a veure'ls. Pel que fa a les activitats esportives extraescolars, que des del Consell dinamitzeu des de fa molts anys, sapigueu com està actualment la situació? Imagino que no continua igual que l'any passat. Si heu notat una disminució d'aquestes extraescolars, com està actualment aquesta situació? Sí, hem notat una baixada. Aquesta baixada està donant-se més a les escoles que no pas a les entitats esportives. Al final, els equips directius, les AMPAs, doncs tenen por de que el seu propi centre, el seu propi pati de l'escola, doncs puguin haver-hi contagis i estan una mica amb aquesta incertesa i sent més... no donen tanta opció d'activitat com... I les pròpies famílies també, no? Al final les pors que es tenen, etcètera, fan que no tinguin tanta activitat com en anys anteriors. Jo crec que això ha de ser una mica progressiu. Crec que potser si les notícies són bones, doncs aquesta activitat torni una altra vegada a agafar força. Pel que fa a les competicions que ara parlaven, que tindran mesures especials amb els seus protocols, creieu que seran unes competicions més o menys semblants a les d'anys anteriors? O teniu de ben segur que s'hauran d'aturar, que hi hauran problemes d'aquest tipus? A veure, clar, l'escenari és complicat perquè, a més, nosaltres tenim moltes activitats, per exemple, l'esport individual o les trobades, que en els últims anys han agafat molta força, també, amb esports com el bàsquet o el futsal, les trobades de petits, on alhora pleguem amb una instal·lació no dos equips, sinó moltíssim gent, no? Doncs aquí, lògicament, s'han de treballar d'una manera diferent i d'una manera individualitzada. És a dir, no és el mateix organitzar una competició de natació que organitzar un esport dansa que un bàsquet, no? Llavors, per això estem treballant amb protocols pràcticament individualitzats esport per esport. Crec que podrem fer alguna cosa. Crec que, per exemple, probablement en un dissabte al matí no puguem fer una instal·lació totes les categories d'un esport concret. Vosaltres heu estat moltes vegades, heu estat en esport dansa, per exemple, una activitat que aplega alhora pràcticament a 800-900 nenes de la ciutat amb una instal·lació esportiva. Pensar en això el dia d'avui és una cosa bastant complicada, no?
però sí que intentarem dinamitzar aquesta activitat de la manera que sigui, doncs fent dissabtes consecutius, dividint per categories, entrant menys gent alhora, bueno, ja veurem. Hi ha un projecte que vau endegar des del Consell Esportiu de l'Hospitalet, un projecte a l'Hospitalet Tothom Suma, amb aquest nom, que me'n recordo que es va presentar pocs dies abans d'aquell famós 15 de març, quan es va decretar l'estat d'alarma. Un projecte, doncs, que fomentava la formació com a ajudants de monitor a persones amb discapacitat intel·lectual. Un projecte que feia patxoca, que estava molt bé, però que, malauradament, aquest coronavirus va tallar en sec el passat mes de març. No sé si és un projecte que continuarà. En quina situació està actualment aquest projecte de l'Hospitalet Tothom Suma? Sí, nosaltres tenim amb tots els nois i noies i les entitats que van interessar-se per aquest projecte. L'hem tornat a engegar la setmana passada amb algun alumne menys. També és veritat que hi ha hagut algun centre on hi ha hagut algun cas positiu i per precaució, doncs, té algun d'aquests alumnes confinats. Però estem en marxa, estem començant una altra vegada a intentar fer les classes presencials amb pocs alumnes alhora i poder dinamitzar aquest projecte, que no es queda exclusivament en la formació, sinó que després el que vol és integrar aquests nois i noies amb discapacitat psíquica dintre de clubs esportius de la ciutat, no només dinamitzat pel Consell, sinó també per entitats associades al projecte. Com tu deies, és un projecte que ens fa molta il·lusió, que jo crec que el tirarem més tard o més d'hora, el posarem en marxa i que serà un exemple per molta gent. I en condicions normals, si no hi hagués coronavirus, si no hi hagués pandèmia, Edu, ara estaríem parlant de ben segur d'una de les cites en el calendari del Consell Esportiu de l'Hospitalet, una de les cites, doncs, més importants, si no la més important, que és el cross escolar. Recordem que és el cross escolar més inscrits d'arreu de Catalunya cada any. Imagino que en aquesta edició 2020 serà pràcticament impossible organitzar-lo, més que res per la gent que s'acumula i que lògicament no es pot estar en contacte. Què teniu previst fer amb el cross escolar? Estem mirant diferents opcions. La que més força agafa és el tema de realitzar una cursa virtual. Agafant l'exemple de moltes curses de 10 quilòmetres, maratons, mitges maratons que s'estan fent arreu, on la gent pot participar, pot tenir un circuit i recórrer aquest circuit durant X temps, no es dona un dia o una hora, sinó que al final, durant una setmana, 15 dies, pots recórrer aquest circuit i registrar la teva marca dintre d'una aplicació. Vam començar amb una proposta per organitzar nosaltres mateixos, però vam fer aquesta proposta extensiva a la resta de consells esportius de Catalunya amb una resposta massiva, és a dir, ara mateix tenim com 30 consells esportius que voldríem fer un esdeveniment d'aquesta mena, no? Llavors estem treballant, estem en contacte amb empreses, amb aplicacions informàtiques, per poder treballar una cursa virtual d'una magnitud important. Jo crec que aquest moment, que és tan dur a tots els nivells, també ens ha de donar, doncs, el fet de ser creatius, de reinventar-nos i de fer coses que abans no ens havien ni tan sols plantejat, però poder fer alhora un cross escolar de manera virtual a tota Catalunya, que puguin córrer, doncs, 20 o 25.000 persones, doncs seria una cosa que ens posaria molt en el mapa i que ens donaria doncs, això, ens donaria crèdit i ens donaria, doncs, molta difusió i visibilitat arreu de tota Catalunya. I ara mateix és necessari per molts dels consells esportius fer coses com aquesta. I per acabar, també et volia preguntar per altres dos esdeveniments que organitza el Consell Esportiu i també molt importants. Un seria la festa dels valors, bé, igual que el cross escolar, si es podrà celebrar i de quina manera, i de la mateixa manera que et pregunto per la festa dels valors, també per la clàssica, la diada del Consell Esportiu. Ara, aquests dos esdeveniments, com els tenim? Els podrem organitzar d'alguna manera? Bueno, la diada la vam suspendre el 2020, lògicament, estàvem parlant del mes de maig i estaven confinats en aquell moment, amb el qual no es va poder fer. Esperem 2021, estem parlant del maig, finals de maig del 2021, poder fer una diada, amb les mesures de seguretat que siguin, amb l'aforament que sigui, però poder organitzar el pla, els diades que hem fet cada any. Pel que fa a la festa dels valors,
també ens han plantejat diferents escenaris. Nosaltres a la Festa dels Valors ja saps que premiem els equips que millor s'han comportat durant la temporada, que han guanyat la classificació en valors, i a més doncs, donem premis molt importants pel Consell Esportiu, com és el Premi Juan Antonio Gastante, el Premi Agustín Martínez, a gent que se li reconeix tota una trajectòria. A més, aquest any ens feia també molta il·lusió perquè en ple confinament vam organitzar un concurs que era el Premi John Quedo a Casa, on la gent doncs, enviava propostes, vídeos, etc., d'activitats que feien dintre de la seva pròpia casa, i va tenir molt d'èxit de participació. Llavors és motiu a més per organitzar aquesta festa. Com et deia, ens plantegem diferents escenaris. Un era fer-ho també de manera virtual, i un altre doncs, és esperar que la situació millori una mica i poder fer-ho, encara que sigui al límit d'aforament, però poder fer-ho i premiar totes aquestes iniciatives i aquestes persones que participen en el dia a dia del Consell. Així és, Edu, doncs, crec que suposo que la idea que recullo és que la consigna és intentar, encara que sigui de manera virtual, però bé, no deixar les activitats i actes que sempre organitzava el Consell Esportiu cada any, doncs que la pandèmia doncs, no ho aturi i sigui com sigui doncs, poder celebrar-ho. Doncs Edu Galí, director del Consell Esportiu de l'Hospitalet, agraïm molt la teva presència aquí per explicar com està l'esport de base a la ciutat, tot i aquesta pandèmia del coronavirus. Això, agrair-te la teva presència. Moltes gràcies a vosaltres, Sergi. Moltes gràcies. Gràcies, Edu. Doncs amb l'espai de l'entrevista nosaltres ens acomiadem del programa d'avui. L'Ela Can en Joc tornarà el proper dilluns a la mateixa hora. No us oblideu de seguir-nos a la web dels mitjans de comunicació de l'Hospitalet i també dels nostres perfils de Twitter i Facebook. Us esperem el proper dilluns. No hi falteu i que tingueu una molt bona setmana.